Què tal estan? Salutacions, molt bona vesprada. Benvinguts a aquest temps d'actualitat al grup Ràdio Gandia. En una setmana, exactament, es complirà un any de l'incendi que va arrasar part de Marxuquera, en Gandia. Un incendi que va començar a Llutxent i que va afectar a diverses poblacions, entre d'altres al terme municipal de Gandia. Un any després anem a parlar de com s'han gestionat, per exemple, les ajudes als afectats, dels treballs de recuperació medioambiental de la zona, amb la responsable de gestió, responsable del territori a l'Ajuntament de Gandia, la regidora Alicia Izquierdo, a la que ja saludem. Alicia, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies per convidar-me. I sobretot m'agradaria començar parlant de com estan gestionant-se les ajudes, perquè un any després sembla que els afectats encara no han rebut contestació de les sol·licituds que s'han fet. Bueno, no és així exactament, però sí, la resposta és si han rebut les ajudes econòmiques, no les han rebudes. Ha dit contestació. No, bueno, contestació és un procediment molt llarg, sabeu que la veritat, sí, efectivament, el dia 6 d'agost de l'any passat van tindre un fatídic incendi, a més un incendi que va durar vora 6 dies, va estar cremant 6 dies, no sé si us recordeu perquè va ser molt llarg. I com bé comptaves, va afectar al final 3.300 hectàrees, 950 en el terme de Gandia. També va ser un incendi que va estar originat, no sé si us recordeu, per una tempesta seca, és a dir, que era per causes naturals, no era un incendi intencionat, però la veritat és que les condicions atmosfèriques eren nefastes. És això que sempre se'n diu que com un tres en ratlla fatídic, no? És a dir, la sequedat que hi havia, l'època, el vent, els llocs també que va encendre, la veritat és que va ser un desastre. Posteriorment van rebre dos tipologies d'ajudes i, clar, jo sé que és molt complicat parlar de processos administratius lligats a una desgràcia on la gent ha patit sobretot la pèrdua fins i tot d'una casa o de diferents deixons de propietat i sobretot la gent espera que la immediatesa o que la rapidesa siga molt més ràpida del que ha sigut, però aquestes coses després són molt complicades. Només va acabar l'incendi, pocs dies després de l'extinció es va declarar, sabeu, zona d'emergència per part del govern espanyol. Això va poder fer que es tramitara una tipologia d'ajudes, que se diuen ajudes d'emergència, destinades sobretot a pal·liar directament o de manera immediata els desperfectes més greus i les reparacions més urgents. Quines? Per posar un exemple. Recordeu que, per exemple, s'havia cremat part de l'enllumenat o d'accessos o tema de tuberies d'aigua. Recordeu que fins i tot quan va acabar l'incendi, fins a molts dies després hi havia propietaris que no podien tornar a les vivendes perquè no tenien llum o perquè encara seguien caient pals de la llum o hi havia arbres que encara estaven ocupant els accessos. Per tant, en aquest moment es van destinar 2 milions d'euros, és a dir, estem parlant d'una quantitat de diners important, sobretot també destinada als terrenys forestals i per mitigar l'erosió, eliminar els arbres cremats, recuperar tot el que vos he dit, tota la xarxa i que la gent bàsicament poguera tornar a casa i que la zona no fora perillosa. Els mateixos bombers i la policia ens comentaven que 8 o 9 dies després encara havien entrat en zones on que al clavar el peu encara hi havia baix de manera latent el foc. És a dir, perquè jo crec que la ciutadania entenem, hi ha un incendi, quan s'apaguen les flames ja s'acaba l'incendi i la setmana que ve que donen les ajudes. I això és el que ens agradaria a tots, però a l'hora de la veritat és fer balanç en és molt més complex. Este any després, i clar, molts veïns estan esperant almenys una contestació, perquè tots coneguem les ajudes que va anunciar el govern de la Generalitat, que es van aprovar abans de que finalitzara l'any passat. L'Ajuntament de Gandia va anunciar una reducció impositiva. Tot això com està? Que és realment el que interessa ara mateix al veí. Sí, ara continua, però aquestes ajudes foren unes de les primeres. Després ja es va obrir una altra línia d'ajudes, que és la que comentes tu, que serien les ajudes pels danys produïts. I així van unes ajudes vinculades, podríem dir-ne, a sòl privat o a propietat privada i també a part pública, la major part habitualment a la pública. Sabeu que posteriorment a l'incendi van tindre durant molt de temps una oficina oberta d'informació on vam recollir, en aquest cas,
Bueno, és que ell va iniciar un procés complicadíssim. Molta gent va haver de contactar amb les seues assegurances privades, moltes altres vivendes, per desgràcia, al ser moltes vegades segones vivendes, de vegades no estaven assegurades i ahir va ser també molt més complicat. I el que van fer va ser anar recollint a tota la gent la informació que tenia, els contactes, els danys que havia causat durant tots aquests dies. Posteriorment, efectivament, la Generalitat va establir 2 línies d'ajudes. Les primeres eren del Ministeri, aquestes són de la Generalitat. Una per actuacions de restauració en infraestructures, així podríem dir-ne, inversions de recuperació i regeneració del sòl, de zona forestal, sobretot dels paratges també agroforestals. Aquestes ajudes pujaven al voltant d'uns 857.000 euros, que se'ns van adjudicar farà ara 2 mesos, és a dir, que vam rebre els diners fa 2 mesos. Ho dic perquè de vegades fins que no reps els diners tampoc no pots acabar de tramitar les ajudes. Ho dic perquè això ha sigut llarg. Per què és llarg? Pues perquè tota aquesta informació que ens va donar també el veïnat i tots els informes que també va fer l'Ajuntament des del punt de vista tècnic i municipal van acabar convertint-se en unes memòries justificatives que nosaltres vam fer arribar a la Generalitat en les que es recollia efectivament quins són els danys reals que s'havien ocasionat i la quantia que nosaltres contemplàvem i quines coses pensaven que s'havien de realitzar. I en aquest aspecte van eixir 5 propostes que ens ha donat els diners. En quin moment estem d'estos diners? Pues en aquest moment estem en el procés d'adjudicació d'estos diners a una empresa per a que efectivament faci aquestes tasques. És a dir, ara s'ha obert el procés de licitació perquè encara no havíem rebut els diners fins a fa poc i aquests diners encara els tenim ja ingressats en els comptes de l'Ajuntament, però efectivament estem parlant de 857.000 euros per a tasques, com vos comentava, si voleu, de refer marges de pedra, clareig, resalveig d'algunes plantacions, abatiment d'arbres, que encara queda molta zona, fins i tot molta tasca també per recuperar un poc l'afavoriment del retorn de la fauna i també contemplant des de la vessant turística. Per tant, això està ara en procés de licitació i adjudicació. Nosaltres pensem que en el mes de setembre, si els procediments van correctes, s'adjudicarà i, per tant, a partir d'octubre, l'empresa que sigui adjudicatària d'aquests diners començarà a fer totes aquestes tasques. Per un altre costat, es van donar unes ajudes de 2.200 milions d'euros, que aquesta és la que parlem quan parlem de ciutadans estan esperant que se'ls dones diners de les ajudes que van tramitar, estem parlant d'aquestes en concret. Per a danys provocats en béns i infraestructures municipals, en instal·lacions, béns i infraestructures agràries o altres sectors econòmics, forestals, etc., i també en béns mobles i immobles de persones físiques i jurídiques. El termini de sol·licitud finalitza el 30 de setembre. És a dir, que és que encara no s'ha acabat el període de sol·licitud d'aquestes ajudes, vull dir-te. D'estos 2,2 milions d'euros, el 80% és per a privat i l'altre 20% per a sòl públic. Per tant, l'Ajuntament només, en aquest cas, gestiona 20%. És a dir, el 80% de 2,2 milions d'euros són les ajudes que van destinades, efectivament, a les persones directament afectades, és a dir, a les cases o a un cotxe que es va cremar o a tot allò que tingueren assegurat. Sé que fa unes setmanes el company José Manuel Prieto anunciava l'obertura d'una oficina per a ajudar a la tramitació d'aquestes ajudes, perquè sé que vosaltres també com a mitjà es vau fer ressò i el període en el que estem en aquest moment és, efectivament, totes les persones afectades estan aportant la documentació i l'Ajuntament estem ajudant-los a tramitar. El 30 de setembre d'enguany s'acaba el termini de presentació per a poder tindre aquestes ajudes i en el moment en què es justifiquen i l'administració també de la Generalitat demostra que, efectivament, aquests béns existien, van estar danyats, se començarà a fer el pagament del percentatge que pertoca a aquestes ajudes. Suposo que aquesta era la pregunta, no? Quants diners, en quin període i en quina situació estaven? Molt pormenoritzada la resposta i no, ho dic perquè no tenim els diners i no els estem donant. Jo el que vull explicar certament és que els períodes administratius lamentablement són molt llargs. I entonces no és una excusa i és una llàstima, però és així. Alicia, de manera més telegràfica, si pot ser, m'agradaria preguntar-li per més qüestions. Com està l'actualització del Pla Local contra Incendis? El Pla Local de Prevenció d'Incendis, nosaltres, per cert, he de dir que totes aquestes ajudes les hem rebudes gràcies a que Gandia és un municipi que tenia un Pla Local de Prevenció d'Incendis. Recorda que en els primers dies de l'incendi algunes notícies apuntaven a la importància que els municipis havien de tindre aquest document i nosaltres el tenim, aquest projecte està fet. Un dels compromisos va ser actualitzar-lo i, efectivament, es va fer una contrata també a partir d'una subvenció a l'empresa Medi 21, que ha fet una actualització i una renovació del nou Pla Local de Prevenció d'Incendis. Us ho dic així, està pagat a través d'una subvenció que ens va donar també en aquest cas la Generalitat i ja està actualitzat i per tant ja està en possessió de l'Ajuntament de Gandia. Com es tradueix aquesta actualització?
Aquesta actualització bàsicament el que diu és que, això el que parla és de zones afectades, de quines són les zones que poden ser més afectades o són zones potencialment perilloses a l'hora de tindre un incendi, marca també com s'ha d'actuar posteriorment i tots els planos en eixides, entrades, quins són els mitjans que s'ha d'actuar i els procediments que s'han de seguir. Bàsicament, la revisió del Pla Local de Prevenció d'Incendis diu que era un bon pla i que davant d'una desgràcia aixina, marca sobretot el procediment. Entonces, bàsicament, l'actualització el que marca és la situació actual, la zona que n'hi ha cremada, les afeccions que ha pogut haver en algunes infraestructures, i aquest document està vigent fins a d'ací 5 anys. És a dir, ha entrat ara i, per tant, està vigent els propers 5 anys. D'ací 5 anys s'hauria de tornar a fer una nova revisió. És conforme la llei ho marca i, bàsicament, el que parla són d'aixes coses. Torna a actualitzar, podríem dir-ne, i torna a mirar també moltes vegades en planos i en fotografies de satèl·lit. Si, per exemple, tu dius que hi havia una via d'escape, que era este camí, i aquest camí ja no existeix, doncs ha d'estar actualitzat en el Pla de Prevenció local, perquè si no, quan arriba el camió de bombers, tirar per aquest camí ja no existeix. És a dir, la feina bàsicament va un poc en aquesta línia. Parlem també dels treballs de recuperació que s'han fet, encara queda molta feina per fer, però sembla que el projecte de Marxuquera Verda, també els treballs de recuperació que ha fet l'Estat, crec que hi ha també una partida important de 750.000 euros que s'han destinat a recuperar tota la zona afectada per l'incendi. Ha servit d'algo, no?, de moment. Lo de Marxuquera Verda jo crec que fou l'exemple de la societat civil implicada en una desgràcia que passa al seu municipi, perquè de sobte va començar a ficar-se en contacte amb nosaltres i a telefonar a l'Ajuntament un muntó de gent que tenia ganes d'ajudar, no? Anem, netegem, volem reforestar, volem recuperar, etc. Clar, això era un poc complicat perquè sempre la recomanació tècnica és que durant molt de temps posterior a un incendi no se pot entrar tampoc en la zona, també ocasiona un perill i sobretot les tasques s'han de fer des d'un punt de vista molt professional. Però vam voler, podríem dir-ne, donar-li una via a tota aquesta solidaritat i tot el voluntariat que partíem, i sabeu que es va crear una pàgina web que es deia Marxuquera Verda, on la gent es podia inscriure, i posteriorment, quan ja va passar un temps, en aquest cas s'han destinat 35.000 euros de recursos propis de l'Ajuntament de Gandia per portar aquest projecte que es diu Marxuquera Verda, que ha acabat convertint-se en una memorieta que és pública i que la gent, si la vol, també es pot seguir en la pàgina web, i si no, també està en model de llibret, on s'explica efectivament quines són totes les tasques que es van fer i quines són totes les associacions que van participar. Hem tingut més de 2.000 persones participants, 20 centres educatius de la Safor i la Vall d'Albaida, que sabeu que han fet visites periòdiques per conèixer la zona, ajudar, i 14 col·lectius, empreses i associacions que també les tingut al nostre costat, des de programes d'educació ambiental, a accions de recuperació de fauna, de reforestació, de millora d'infraestructures, i per tant, la nostra idea és continuar amb un Marxuquera Verda 2. És a dir, sé que esta setmana es feu ressò també d'una notícia que havia cridat així com un poc l'atenció, que era el tema de la subhasta del triturat, de la fusta cremada. A veure, tota la fusta no és fusta cremada de l'incendi. N'hi ha moltes tasques de poda i de neteja, que això s'acumula en un espai municipal i s'ha acumulat també. Tot això, bàsicament, és el que Traxa en el seu dia va treure immediatament després de l'incendi. Tots els arbres que estaven caiguts damunt de camins, o que ocasionaven un perill, o que anaven caigant, s'extrau. He de dir que no s'extrau tota la fusta cremada d'una muntanya, perquè això també ajuda a protegir el sòl a nivell d'humitat i contra l'erosió, és a dir, no pelem de sobte el bosc, que és més, és evident. Si alguna persona puja amb el cotxe a veure la zona, veurà que queden molts arbres tant plantats com en terra que estan cremats. El que se sol llevar és el que són més perillosos. Els mitjans que té la Generalitat Valenciana, i en aquest cas per a la Safor, la quantitat de brigades que podrien actuar en cas d'un incendi com el de fa un any, són suficients en aquests moments? No m'atrevisc a parlar d'això. Suposo que des de la Direcció General de Prevenció d'Incendis tindran més clar, perquè si me preguntes no sé ni quants efectius té la Generalitat en el seu conjunt. Sí que és de veres que en el moment de l'incendi de Llutxent, perquè nosaltres diguem l'incendi de Gandia perquè estem en Gandia, però sabeu que tècnicament i oficialment se diu l'incendi de Llutxent, es van destinar tots els mitjans que en aquell moment eren possibles destinar. Però sí que és de veres que sé que hi ha moltes reflexions al voltant d'efectivament si els diners que es destinen des del govern autonòmic, des del govern central, tant de les brigades com de bombers forestals, com helicòpters o punts d'emergència, serien suficients. No estem parlant ja en concret per a poder acudir a Gandia, sinó per poder acudir
a tot el territori valencià en un moment d'emergència així, perquè en tenim de terra, en tenim d'aire, però la veritat és que no m'atrevisc a dir perquè desconec les xifres. El que sí que sé és que en aquells dies vam estar presents per part del govern en totes les reunions que es van fer d'emergència i de seguiment, i jo crec que podem donar fe en el seu moment que els mitjans que es van destinar eren molts. També la peculiaritat de l'incendi, sabeu que ocasionava que hi havia moltes zones que no es podia arribar per terra, perquè també l'orografia va ser complicada. Entonces, bueno, estava vinculat un poc al sentiment de la desgràcia, la veritat. I Alicia, se me'n va el temps, només em queda una qüestió, crec que rellevant, tal volta controvertida. Creu vostè que les urbanitzacions, per exemple, de Marxuquera, haurien de tindre el seu propi pla contra incendis establit? El Pla Local de Prevenció d'Incendis ja contempla les urbanitzacions que n'hi ha, però efectivament fa molt poquet vam tindre una xerrada informativa que també fa la Generalitat que es diu Stop al Foc i està pensada també per a persones que viuen en zones que se consideren de risc a l'hora dels incendis, i efectivament les urbanitzacions poden tindre els seus propis plans i els seus propis mitjans. En aquestes xerrades la Generalitat el que fa entendre també és al propietari d'una vivenda en una zona d'alt risc en una qüestió d'incendi, quines són les mesures o fins i tot el tipus de plantes que podria plantar al voltant de la seva casa de cara a la protecció d'una desgràcia aixina. Però sí que és de veres que a nivell particular se poden fer moltes coses. Alicia, se m'han quedat moltes coses que preguntar-li. La tasca del voluntariat ecològic, per exemple, entre d'altres, que és molt, molt important. En fi, temps tindrem segurament de parlar d'aquestes qüestions al llarg del pròxim mes d'agost. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres.